Aquestes xifres demostren, òbviament, una millora en la gestió, donat que tots els indicadors presenten una evolució favorable i se constata una millor gestió de la despesa i uns comptes més sanejats en el sector públic. S'evidencia també la situació d'infrafinançament de la Generalitat i l'esforç que ha fet aquest Consell per a que aquesta discriminació no se trasllade als proveïdors i a les empreses valencianes que treballen per a la Generalitat. Se pot destacar la reducció del 30% en les obligacions pendents a proveïdors respecte de l'any anterior i un 45% respecte de l'any 2014. En valors absoluts ha sigut la tercera autonomia en major minoració. S'ha passat de 2.621 milions en 2015 a 1.609 milions en 2016, la qual cosa suposa una minoració de 1.012 milions en el dèficit. Este Consell, si tinguera el finançament que ens correspon conforme a la nostra situació poblacional i a la nostra situació econòmica, haguérem complit l'objectiu de dèficit i el sostre de l'objectiu de dèficit del 0,7% de 2016. O sigui que s'evidencia una gestió responsable, una gestió que ha millorat, si veuen l'històric des de 2014 a 2016, miren que passem de menys 2.980 milions a menys 1.664 milions. Este és el marge de bona gestió, és el marge de lo que no se furta i és el marge, òbviament, de que s'ha pulveritzat el tòpic de que el Partit Popular o la dreta són millors gestors. No és cert. Este Consell gestiona millor que l'antic govern, tot tenint en compte fins on podem aplegar amb l'infrafinançament que patim.